Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Bon dia. Avui en la jornada començava ja forteta amb temperatures que amb dificultat han baixat dels 20 graus en les zones del litoral. Encara queden les temperatures més altes per la nit al voltant d'aixòs 10-18 graus de les zones més costaneres de la comunitat i en breu, de seguir la cosa aixina, serà ja fàcil que tinguem algunes nits tropicals amb temperatures que no baixaran dels 20 graus en tota la nit i que serà més difícil dormir. De moment encara fa relativament frescoreta per la nit. A les imatges del satèl·lit Meteosat veurem com tenim un front atlàntic que entra per la zona de Portugal, deixa el cel més ennuvolat en zones del sud-oest, del sud de la península, també del nord o del centre, i així a la Comunitat Valenciana també hem començat el dia amb presència d'alguns núvols, altocúmuls, núvols que no deixen precipitació, són totalment inofensius en aquest aspecte, i ahir tenim, com este matí, érem prou abundants en les comarques de la meitat sud de la Comunitat Valenciana. En l'ampliació, en el canal visible, veurem com hem tingut un matí amb alternança de núvols i clars, núvols més compactes a les comarques més centrals al sud de la comunitat. En canvi, a les comarques del nord de València i de Castelló, el cel es troba lliure de núvols. I és que estem davant d'aixes situacions meteorològiques que venen des de l'Atlàntic, fronts atlàntics que deixen precipitació a la zona occidental de la península, i és el que tenim els últims mesos. De fet, el de reserves hidràuliques podem apreciar com tenim els embassaments del Cantàbric vora al 81%, al voltant del 75% a Galícia. En tota la zona nord trobem reserves hidràuliques al voltant del 92% al Cantàbric Oriental, en les conques internes del País Basc al voltant del 86%, en tota la zona centre, la conca del Duero, del Tajo, tenim reserves al voltant del 53%, fins i tot en alguna zona més interior d'Andalusia Occidental estan al voltant del 90%. Què passa? Que si vivim a esquenes d'aixes situacions atlàntiques, hem d'esperar eixes entrades de vents de llevant, temporals de llevant, gotes fredes, per tindre les reserves hídriques a tope. Així, a la conca del Xúquer estem al voltant del 40% i només 3 dècimes per damunt del 30% a la conca del Segura. De moment, situació meteorològica que no té pinta de canviar de cara a les pròximes hores. Les temperatures mínimes d'esta passada nit, pràcticament haguem pogut ficar el mapa d'ahir, de despús ahir, de dissabte, de diumenge, de divendres passat, perquè les temperatures continuen donant valors per damunt dels 10 graus a bona part dels observatoris, les més baixetes, els 8 graus de Vistabella o els 9 de Muz. D'ahir passem als 11 de Vilafranca, també de Fredes, del Toro, de Graus, a Titaguas. En zones de l'interior de València, temperatures entre 13 i 14 graus, 10 graus a Villena, 13 al Coll. I a les comarques centrals, les temperatures no han baixat en tota la nit dels 15 o dels 16 graus. I junt a la costa també trobem al litoral de Castelló valors entre 16 i 17 graus, 18 graus a València, també a Gandia, a Alacant o a Torrevieja. Així a la Safor, les temperatures més altes al voltant d'aixòs 18 graus de Gandia, els 17 d'Oliva i de Tavernes de la Valldigna, també a Benifairó, 16 graus al Real de Gandia i 12 graus, la més fresqueta a Barx. De moment, tenim algun xicotec canvi a la vista. Demà dimecres calor, però dijous podem parlar d'algunes tronades. Una breu pausa i ho comentem amb més detall. En Milà, rompemos los precios.
Recuerda, en Milar. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Ahora hem d'estar atents a aquest front de núvols que entra per l'Atlàntic, per Portugal, un front de núvols que anirà perdent activitat desfent-se conforme avance cap a nosaltres. Demà ja deixarà precipitacions a la part occidental de la península, a les zones de més al nord. No es tracta d'un front massa actiu, atenció, a les altes pressions que tornen a entrar des de l'Atlàntic bloquejant qualsevol pas de perturbacions, un altre centre d'altes pressions situat al nord del continent europeu, un altre al Mediterrani, són qui guanyen la batalla a les borrasques que es veuen forçades a circular cap a la zona del nord del continent. Les temperatures continuaran elevades, ahir tenim encara com ahir l'isoterma de 15 graus abraçant tota la península ibèrica, potser tenim colors una miqueta més clarets al litoral mediterrani amb l'entrada de vents d'origen marítim i les temperatures que començaran a baixar per la zona de Galícia amb l'entrada d'eixe front de núvols. Un front de núvols que portarà precipitacions de caràcter dèbil a Galícia, al Cantàbric, Castella i Lleó, la part més occidental d'Extremadura, intervals de núvols a la zona centre, a la zona del nord-est i més sol al litoral mediterrani on apenes arribaran alguns núvols molt desgastats, potser siga dijous quan no tenim aquesta activitat del front quan arribi a la Comunitat Valenciana. Les temperatures de moment baixant, 10 graus de màxima a la Corunya, 24 a Bilbao, temperatura encara elevada, però és que avui arribaran als 30 graus. Temperatures encara elevades al centre, al voltant d'aixòs 29-30 de Madrid, 32 de Sevilla i al litoral mediterrani 24 a Barcelona, 25 a València, 28 a Mallorca i 30 a Múrcia. Demà encara serà un dia marcat per l'estabilitat, les altes temperatures, un dia on apenes tindrem alguns intervals de núvols en començar la jornada en les zones més costaneres, amb temperatures que se n'aniran de nou al 25-26 graus a les zones de litoral, però de nou tocaran els 30 graus a les comarques més centrals i pràcticament a totes les zones del centre i de l'interior superaran els 25 graus. Tindrem pocs núvols, apenes alguns intervals de núvols en començar el dia en les zones de litoral, núvols alts a les zones més interiors de Castelló, de València, algunes boirines en començar el dia a les comarques més centrals i de vesprada, temperatures també sense canvis, el cel entrenyat de núvols alts i vents fluixos de xaloc a Castelló i a València i de llevant a Alacant. De cara a següents dies, atenció a aquestes tronades que dijous poden afectar les zones més interiors de la comunitat, especialment l'interior de València, interior i nord de Castelló, on puntualment podria arribar a quallar alguna tronada i al llarg de la vesprada desplaçar-se cap a les zones més costaneres. El sol continua mantenint-se o almenys intervals de núvols sense precipitacions al centre i cap al sud, temperatures sense massa canvis o amb tendència a baixar a les zones del nord i de l'interior, on a partir de migdia el cel quedarà més ennuvolat i tot i que les temperatures puguen quedar en els valors dels últims dies, allà on tinguin tronades o que registren alguns ruixats, les temperatures tendiran a baixar. Divendres, el vent bufarà en començar el dia de mestral, una miqueta de ponent, amb alguns intervals de núvols a l'interior, però el dia serà assolellat i tot i que les temperatures començaran més baixes, al centre del dia més o menys quedaran en els valors dels últims dies o 2 o 3 graus més baixes. I dissabte, de cara al cap de setmana, encara una miqueta de vent de mestral cap al nord, vents fluixos de xaloc al centre i cap al sud i temperatures sense massa canvis. Per tant, podem tindre algun xicotet canvi dijous, però a partir de divendres tornaria la estabilitat. AgroSafor con Rundú, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundú Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-8020. 87.
Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactiv, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor.